Aquest divendres, dos padrines i un padrí de la Seu d'Urgell han realitzat una visita guiada pel centre històric de la ciutat a una vintena d'alumnes de l'Escola de Castellciutat. La visita ha començat en el Parc del Cadí amb unes magnífiques vistes de la vall de l'Urgellet i posteriorment s'ha fet un recorregut per l'entorn de la catedral, incloent-hi el claustre. Una de les guies, Juani Menduinya, ens explica què és el que més curiositat aixeca als petits. La primera pedra els interessa molt a tots els crios, tots. Perquè, clar, això li dius, la primera pedra que va posar Sanot, per dir alguna cosa, no? I llavors els dius, i conforme fan un pis que, diguéssim, posen la primera o posen una filera per poder saber aquella filera ringlera, que després, si parteixes el pis, és completament simètric, aquí els dius, la primera pedra és la primera, però llavors és simètrica la catedral. Si tu la doblegues, és exactament igual. I això els llama molt l'atenció. La visita guiada també inclou edificis del centre històric de la Seu d'Urgell i té una durada de gairebé 2 hores, on els nens poden descobrir coses que desconeixien de la seva ciutat. El que més m'ha agradat és la primera pedra, però també m'ha agradat tot. Pues el fòssil d'un cargol. El que més m'ha agradat és els ous que hi havia a la catedral, que signifiquen el símbol de vida. La torre de les campanes, quan s'obre el sostre. El que més m'ha agradat és veure els claustres de la catedral. La casa de la família Luna d'Aragó, que era abans la casa era de la tieta de la meva mare. La visita guiada d'aquest divendres ha acabat amb una sorpresa pels nens i segur que per molts urgellencs, que ha estat descobrir on estan amagades les campanes de la catedral.